Amb molta il·lusió presentem el nou pla local de joves, el pla que va des del 22 fins al 25, que ens traça aquestes línies de recorregut i d'interès dels joves a la ciutat. Unes polítiques educatives que desenvoluparem des de la Regidoria de Joventut de l'Ajuntament i que va estar aprovat el passat ple del 12 de setembre. És un pla que destacaríem dos aspectes d'elaboració. Un és el tema de la participació i és un pla que hem inclòs tots els ODS, tots aquests objectius globals de sostenibilitat que ens marca la Unió Europea. Es van fer una sèrie d'enquestes en la qual van participar 603 joves en aquesta enquesta virtual i llavors a carrer també es van fer diferents enquestes amb 32 joves que ens trobàvem a la ciutat. Paral·lelament a això es van fer tota una sèrie de processos de sessions de treball amb diferents entitats, agents i professionals, una mica perquè tothom que treballa amb joves doncs, també hi pogués dir la seva.